tots els sentits, potser el de visió sigui el més espectacular. Una bona visió pot generar múltiples sensacions positives, sense haver d'estar prop d'allò que es veu ni tocar-lo. Així, vos presentem un projecte d'innovació educativa, basat en metodologies d'aprenentatge i servei, que segur que vos atrau. No només per les imatges, sinó també per tot allò que hi ha darrere d'aquestes imatges espectaculars. Els microscopis permeten observar l'interior de les cèl·lules, que, encara que no ho sembli, és molt complex. Per això s'han posat a punt tècniques que permeten observar de manera exclusiva un o dos tipus d'estructures, facilitant enormement el seu estudi al ser la resta d'elements pràcticament invisibles. A més, la informàtica aplicada a la ciència permet fer reconstruccions tridimensionals, per exemple, de l'interior de la cèl·lula. Això es fa a partir de les mostres, de nombroses fotografies, la qual cosa permet fer estudis més avançats i conèixer detalls que no serien fàcilment detectables o que costaria moltíssim temps sense aquesta tecnologia. El nostre sistema nerviós està format per neurones i les connexions que les uneixen, com els cables de la llum que connecten totes les coses que tenim a casa. Amb tècniques informàtiques podem marcar les diferents connexions amb colors diferents i així podem obtindre imatges que resulten més fàcils d'analitzar i entendre. Sabies que tenim moltes coses en comú amb organismes més senzills, com aquests invertebrats anomenats hidres? Gràcies a això, podem realitzar alguns experiments en condicions també més senzilles i servir de model o punt de partida per experiments o proves que es faran en els humans. Totes aquestes imatges són exemples de resultats de laboratoris d'investigació de tot el món, que van donant pistes, obrint noves possibilitats de conèixer millor com som els organismes vius, què necessitem i com podem solucionar les patologies a les quals estem exposats. Malgrat la gran quantitat de científics i dels avanços continus que s'estan fent, normalment no tenim cap accés a aquesta informació. Ens mostren esdeveniments sobre videojocs, telefonia o cotxes, però molt poca cosa sobre ciència, sobre biologia. Per aquest motiu, un grup d'estudiants del grau de Biologia de la Universitat de València, coordinat pel professorat d'aquest grau, s'està encarregant de la gestió d'una pàgina web que ens mostra cada dia una notícia, un resultat científic del món de la biologia, normalment aplicat a la biomedicina. L'objectiu del web és mostrar una imatge cada dia, una imatge espectacular sobre la qual es basen els resultats que demostren el progressiu avanç en algun aspecte concret i que s'ha publicat en una revista científica de prestigi. Les imatges que mostrem són d'una qualitat extraordinària, obtingudes amb tècniques molt diverses. Algunes són imatges reals, però altres són generades per programari sofisticat. Cada foto va acompanyada d'un text breu explicatiu amb un llenguatge senzill. A més, es proporciona informació del seu origen i també un enllaç a la font original per a aquelles persones que volen saber més, que volen saber el detall del context dels experiments i de les conclusions a les quals ha arribat l'equip d'investigació. La idea de publicar una foto cada dia sorgeix del Medical Research Council London Institute of Medical Sciences del Regne Unit, que publica aquestes imatges des de 2012. Nosaltres el que fem és traduir la informació que ells posen en anglès i publicar-ho amb el seu permís al nostre portal web. El treball està coordinat pel professorat, però el du a terme un conjunt d'uns 40 alumnes, que s'encarreguen de preparar els materials per pujar-ho al web. Aleshores, quan ens envien els materials en anglès, nosaltres els traduïm al valencià. Tenim el treball distribuït en diferents equips de persones. Unes tradueixen, altres revisen les traduccions, altres s'encarreguen de pujar-ho al web i altres s'encarreguen de publicar-ho a les xarxes socials. Portem publicant fotos des de 2015 i estem a punt d'arribar a les 2.500 fotos que, com es pot imaginar, amb totes elles abastem gran quantitat dels temes relacionats amb la biologia i la medicina. Alguns es podríem etiquetar com a habituals, per exemple, tot allò relacionat amb el càncer, i altres que són d'actualitat en cada moment, com va ser el virus del Zika i ara ho és la pandèmia del Covid-19. A més, de manera periòdica, es ret homenatge a persones que han destacat com a científiques. El conjunt d'imatges té gran valor científic, però també pedagògic. Té interès per a estudiants i per a qualsevol persona que estigui interessada en qualsevol camp de la biologia i també en les tècniques emprades per al seu estudi. Quan entres al web, veus la foto del dia i al peu unes fotos que es mostren de manera aleatòria,
per captar l'atenció i provocar la lectura de més informació científica. A més, el web disposa de l'arxiu de fotos, que permet explorar la col·lecció per mesos o bé cercar totes aquelles fotos que estan relacionades amb el tema que pugui interessar a qui visite el web. Esperem que entres al web cada dia per aprendre més coses sobre la vida, sobre el teu cos, sobre el que s'està fent en el món.